amb el setè punt de l'ordre del dia, que és el debat de totalitat sobre el projecte de llei d'agilitat i reestructuració administrativa. D'acord amb l'article 105.2 del reglament, presenta la iniciativa en nom del Govern de la Generalitat l'honorable senyora Joana Ortega, vicepresidenta del Govern. Bé, bon dia, senyores i senyors diputats, molt honorable president del Parlament. Em torno a adreçar en aquesta cambra, en aquest cas per presentar el text corresponent al projecte de llei d'agilitat i reestructuració de l'administració. Vostès saben que aquest projecte de llei en el qual volem avançar és d'un dels principals objectius d'aquesta legislatura i que principalment es manifesta amb la voluntat de fer més senzills els tràmits de l'administració, així com amb el propòsit d'avançar en la reordenació i la racionalització del sector públic a Catalunya. Nosaltres som conscients que aquests objectius no són pas senzills, però també som conscients que són indispensables, que són fonamentals pel progrés del país. I tal com els deia ahir, com els avançava ahir en la presentació del projecte de simplificació, hem de ser capaços d'oferir al ciutadà una administració més àgil, una administració més sostenible. I especialment en aquesta situació de crisi, i ahir en parlàvem, hem de donar prioritat a tot allò que comporti afavorir l'activitat econòmica, a tot allò que comporti fer possible l'obertura de nous negocis i promocionar un millor servei als ciutadans, a les famílies i a les empreses. No ens podem permetre cap demora amb la consecució d'aquests objectius i en aquest sentit els vam avisar i vostès en són plenament conscients de la necessitat de tramitar aquest projecte amb tota diligència, amb rigor i pel tràmit d'urgència. Perquè qualsevol retard, qualsevol dilació, qualsevol demora només repercutirà en un mal servei al ciutadà i això, com els deia ahir, no ens ho podem permetre. En coherència amb el que vam expressar en el Pla de Govern 2011-2014, ens cal una administració que reconegui i que respongui amb eficàcia a les necessitats de ciutadans i empreses i que no generi costos innecessaris o desproporcionats. No només hem de poder pagar la nostra administració, sinó que, a més, aquesta ha de ser una eina útil pel progrés de Catalunya. I això la farà una administració encara més sostenible i reforçarà també la percepció que en tenen els ciutadans. Per tant, aquesta llei, com els avançava ahir, aquesta llei també dona resposta als objectius expressats i alhora aborda diverses mesures destinades a la racionalització de les estructures i a l'estalvi dels costos. Entrant ja en el contingut de la llei, constatem l'existència de diverses normes sobre supressions d'organismes i entitats, com ara el Laboratori General d'Assaig i Investigació, l'Institut d'Investigació Aplicada de l'Automòbil o l'Agència Catalana de l'Esport. Aquesta supressió de la part pública del laboratori i de l'Institut no suposa en cap cas perdre el control de l'ENS. La Generalitat continuarà participant-hi, però aprimant part de la seva gestió amb la participació d'empreses de capital privat. A més, també es disposa la supressió de l'Agència Catalana de l'Esport i es preveu la futura dissolució de les societats Viatges de Muntanya S.A. i Remodelacions Urbanes S.A. i l'assumpció de les seves funcions per part de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i l'Institut Català del Sol, respectivament. Aquesta simplificació suposarà evitar altre cop duplicitats que actualment es donen en funcions de les empreses públiques amb un evident estalvi econòmic i, a més, facilitant així molt més i fent molt més entenedor pels ciutadans i usuaris d'aquests serveis a l'hora de saber a quin organisme s'han d'adreçar per tal de realitzar una consulta. Finalment, també en aquest projecte de llei s'observen reduccions significatives del nombre de membres d'altres òrgans de govern de determinades entitats, com és el Memorial Democràtic, l'Institut Català de la Pau i el mateix Consell Assessor Internacional de l'Institut Català de la Pau, per exemple, que passa de 14 a 9 membres. La llei també redueix òrgans de govern d'altres entitats, com ara, a títol d'exemple, el Conca, que passa de 11 a 5 membres. Per tant, agilitat, per tant, aprimament.
Per últim, la llei que avui presentem modifica també la llei de política industrial. I això vol dir que suprimeix organismes duplicats, com ara l'Agència de Participacions Industrials i el Consell de Política Industrial, i dota de perfil propi a Acció 10. La llei de política industrial ha tingut un caràcter marcadament intervencionista en els darrers anys i actualment ha quedat superat per la normativa europea i els models actuals. No es tracta de no tenir política industrial, es tracta que aquesta no sigui excessivament intervencionista. En concret, s'ha suprimit l'Agència de Participacions Industrials i la raó d'aquesta supressió es basa en motius de simplificació, perquè així evitem, com els deia abans, també en aquest cas, la duplicitat de les funcions que actualment ja du a terme a Banxa. S'ha creat també l'Agència de Competitivitat per a l'empresa Acció 10, perquè sigui aquesta l'agència bàsica de suport a l'empresa catalana del Govern de la Generalitat amb un àmbit d'actuació transversal. Així mateix, i fruit també de la voluntat de simplificació del Govern de la Generalitat, s'ha suprimit el Consell de Política Industrial. Cal recordar que amb la Unió de les Conselleries d'Ocupació i d'Empresa no té cap sentit l'existència dels dos antics Consells de Representació, i per això amb el Consell de Relacions Laborals, on hi són representats tots els agents, ja n'hi ha prou. D'altra banda, la Direcció General d'Indústria i l'Agència Acció 10 deixen d'actuar de manera separada i passen a fer-ho sobre criteris de coordinació que fins ara no existien. Per tant, coordinació i evitar duplicitats són dos altres objectius de la llei. En conjunt, les mesures contingudes en la llei comporten, com els deia, una simplificació i un aprimament real de l'administració i també del sector públic. Però també aporten racionalitat a les estructures de direcció i millora dels mecanismes de gestió. I això entronca, com els deia, clarament amb els objectius traçats en el Pla de Govern 2011-2014. Però és cert que tot aquest debat cal fer-lo des del consens i des del màxim acord possible amb totes les forces parlamentàries. I aquesta és la voluntat del Govern. Perquè tots plegats tenim el deure de treballar conjuntament, de sumar esforços i no pas de dividir esperances. Si entre tots no fóssim capaços d'aconseguir unes lleis útils i eficaces, segurament estaríem defraudant en els ciutadans i no complint amb les nostres responsabilitats. Per tant, vull tornar a agrair l'actitud dels grups parlamentaris de l'oposició, en els quals, doncs, no presentant una esmena a la totalitat, han deixat que aquests projectes de llei tiressin endavant, respectant, com és lògic, aquells que l'han tramitat i que, per tant, creuen que aquesta és la seva mostra o la seva aportació en la política del país. Voldria deixar constància, perquè no quedés cap mena de dubte, que aquí ningú dona carnets de bons ni dolents. Cada un actua d'acord amb la seva ideologia i amb la seva manera de pensar. Deixi'm, sí, però, que manifesti la sorpresa d'algunes intervencions que ja es van fer d'aquesta tribuna, magnificant, jo crec, que les seves aportacions, però en tot cas el Govern no té cap problema, perquè el que en cap cas vol és cap protagonisme. Som conscients que aquestes són unes lleis que han de buscar les màximes voluntats, i és en aquest sentit que hi treballarem. Però sobretot el que sí voldria és que no distreguessin la seva atenció i no hi venguin aquí cap afany ni de revengionisme ni que s'obsessionin en què aquest govern vol acabar i vol tancar una etapa, una obra de govern del tripartit. Aquest govern té una obsessió i vostès ho saben clarament perquè ho hem dit per activa i per